dits de xocolata. Hi ha alguna gent que és avorrida, hi ha alguna gent que és molt carinyosa, hi ha alguna gent que, no sé, hi ha moltes diferències en Àfrica. Bueno, vete a la carne, ¿eh? ¿Vale? Venga. Adiós, Fatu. Venga. Mamá, o tú vete a la carne, ¿vale? Bueno. Durant tots aquests anys he estat lluitant amb mi mateixa, per saber el que em passava. Després d'anys buscar la solució, vaig entendre que el millor era compartir-ho i expressar com em sentia. Un dia, una persona em va fer callar. Jo era petita. Jo era innocent. Pensava que la gent gran era bona. Però resulta que no va ser així. Què tal? Hola, bé. Com estàs? Bé, molt bé. Ricard. Carme. Carme o Carmeta? Carme, Carme. Sí. Però avui explicarem la història de la Carmeta. Ah, això. Sí. T'haig de dir que és un programa una mica especial per nosaltres, perquè estem acostumats a entrevistar sempre polítics o persones mediàtiques, i avui el programa parla de tu. Tu vius aquí a Granollers, per aquí a prop? Sí. Aquí mateix, sí. I vas viure també molt de temps en un taller, no? Sí, en un taller que... que, bueno, on vaig aprendre molt i on vaig ser molt feliç, també. Un taller de què? De sonografia. Sí, un taller de sonografies on, bueno, on feien escenografies per teatre, cinema, televisió... Sí, la família Castells. Sí, els mitjans Castells, sí, no? Sí. Porten més de 30 anys fent sonografia. Això mateix, sí. Que per tu és com una altra família. És la meva família. És la meva família total, o sigui... És la Carme i en Jordi són els meus pares. Són els meus pares, o sigui, no hi ha cap diferència. La història que avui explicarem és una història complicada, delicada. Sí. No sé si has pensat molt en el que explicaràs i en el que et pots trobar fins i tot pel carrer un cop això es faci públic. Sí, porto tota la vida pensant-ho. Tota la vida. O sigui, he pensat massa. Has dubtat per això de donar aquesta entrevista? No, en cap moment, no. De fet, tenia moltes ganes de veure't i de conèixer-te i explicar-t'ho tot. Em dic Carme Diaby, vaig néixer al Senegal, vaig venir aquí un any i, bueno, he viscut tota la vida aquí a Catalunya. I quan era petita, durant tota la meva infància, vaig patir abusos sexuals. Aquesta història comença al taller dels escenògrafs, sí. Castells, que sou vosaltres. Sí. Els germans, el Jordi i el Josep, amb la Teresa, que és la dona del Josep, i jo, que sóc la dona del Jordi. Això era l'any 90. Estàvem
bueno, feia 4 dies que havíem comprat doncs, l'espai, i van passar 2 nois perquè buscaven feina, 2 nois negres. I amb el Jordi i el Josep van dir, home, doncs podríem venir aquí, ens ajudaran, netejaran els patis a fora, en fi, per donar-los i per ajudar-los. I sí, sí, es van quedar una setmana, van marxar, i cap de 4 dies ell va tornar. El Càndia Diaby, que és el dit Suri, que és el pare de la Carmeta, va tornar a veure si hi havia més feina. Llavors hi havia els paletes i es va quedar a ajudar-los, en definitiva. Ell va venir per 7 dies, que li havien promès 7 dies de feina, i se n'hi va estar 7 anys. Es va anar condicionant el taller. De mica en mica, llavors allà ja vàrem poder-hi treballar. I hi va haver-hi un espai com perquè ell es pogués quedar a dormir, i era una mica el vigilant. Y empezamos la faena muy bien y me encontró una buena familia, toda la familia Castell. Y que me ha salvado mi vida también, gracias a Dios. Perquè una persona que te ajuda, que te da feina, te da dinero. Y yo, cuando tengo problemas, siempre, cuando llamo o vengo aquí, siempre me ayuda. Y todo eso me ha mantenido como hermano, como hijos. O sigui, per tu és una altra família. Sí. Hola, què tal? Oh, soy Avi, què tal? Una manera, ven de pa. Allà tinc un amic, vine, vine. Jo crec que és com un tiet, el Suri. I llavors va anar seguint treballant-te amb nosaltres, treballant, i ens vam anar engrescant i li deia, mira, així que puguem, farem un viatge a l'Àfrica i hem d'anar a conèixer la teva família, i anirem amb tu. I dice, sorry, vamos a ver la família. Venimos a mi casa a ver mi madre. Yo soy molt, molt content, perquè hay miles de migrantes que están aquí, hay miles de jefes que están aquí, però hay poca gente. Un 5% un 3% que puede hacer eso. Va ser un viatge ple d'emocions perquè només arribar a 800 quilòmetres de Dakar vol dir que vam haver de fer tot un camí, un rosari. Hacemos un baile. Y combinamos una fiesta cuando llegaba ellos y todo el mundo contento porque se nota que son muy buena gente. Passem el Cap d'Any i el Reis, i llavors ell s'hi queda 3 mesos de vacances. Quan torna de l'Àfrica és quan ens demana de poder portar la família, ens diu que té la dona embarassada. Passen aquests 6 mesos i resulta que un dia arribem al matí i el Jordi va notar que estava molt nerviós, neguitós, diferent, estrany, estava estrany. Suri, què et passa? I va dir, és que avui a les 5 del matí, diu, m'he despertat perquè he sentit un plor d'una criatura. Quan estoy a la cama i me somiava i escuchaba llorando una nena. Però, bueno, allò que fas cas, però tampoc... Penses, mira. Penses més. I allà a les 6, a les 7 de la tarda... Van trucar des de l'Àfrica, que havia nascut jo. I pregunta a quina hora, i havia nascut a les 3 de la nit. Aquí eren les 5, sí. És com ara, ens portem 2 hores de diferència solar. Doncs mira, una mica pell de gallina, home, no? Sí, clar. Llamo a la família, dice, mira, poseu el nombre de la nena, la Carmen Comella, la mujer de mi jefe. Para regalo para ello. A la nena li donen el teu nom, el nom de Carme. I, bueno, aquí hi ha un llanto. I la Carme es va il·lusionar molt, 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 molt. I em van portar aquí. Per tant, la Carme, la protagonista d'aquesta història, sí. La Carmeta, que tota la vida li heu dit, sí. Va néixer al Senegal. Va néixer al Senegal i quan tenia 14 mesos va poder venir. Pots seure aquí, si vols.
prefereixo un silenci. Té, Guillem, sí. Pots agafar això? Sí. Com estàs? Bé? Bé, sí. Nerviosa? No, és nerviosa. No. Podries començar explicant-me com eres de petita? De petita era una nena molt riallera. Sempre estava contenta, feliç. M'agradava molt ballar, cantar. M'agradava molt, si imagina't una festa d'aniversari que no coneixes a cap nen, doncs jo coneixia a tothom. La que destaca. Sí. Tu vas viure en aquesta casa durant aquells anys, no? Sí. De petita. Sí. Això era el menjador. Sí. Aquí era el menjador i... Bueno, jo no me'n recordo molt, però sí que me'n recordo que la meva mare, pues, cuinava i estàvem... O sigui, sempre estàvem corrents per aquí, i carmeta per aquí, carmeta per allà... I sí, va ser molt bonic. Per tant, quan tu penses en la teva infantesa... Sí. El record que tens és positiu. Total. Sí. Molt positiu. Molt. I no la canviaria per res del món. No. Com era la Carmeta de petita? Ui. Muy feliç. Nena muy... Sempre està muy contenta. Muy cariñosa, siempre le gusta ayudar la gente. I era la cirereta del taller. Jo l'agafava i me l'emportava tot arreu. La posava estirada darrere i cap aquí, cap allà, si anava a correu, si anava al banc o si anava a buscar, jo què sé, paper. Per tant, la Carme, la Carmeta, tenia com dues famílies. Vosaltres... Sí, la família blanca i la família negra. Diries que va ser una infància feliç? Jo crec que sí. Sí. Sí, fins a un punt que és el que hem descobert més endavant. No, mira, com si haguéssim tingut una vena als ulls. Hi ha un dia en què et comences a sentir trista, als 17 anys, i comences a recordar coses de la teva infantesa que fins aleshores no havies conegut o no havies recordat, no? Sí. Records borrosos. Sensacions. Van ser sensacions que no entenia. Tant físicament com psicològicament. Estava com molt, molt apagada, molt trista. La gent em preguntava, la Carmeta, que sempre estava contenta, que sempre estava alegre, ja no era la mateixa. I jo em plantejava què m'estava passant, o sigui, no entenia res, no? I llavors, a partir d'allà, pues, tot va canviar. Tot va canviar. Ja no... De fet, crec que ja no vaig tornar a ser com... la Carmeta de petita, o sigui, la Carmeta alegre. I va canviar tot. Va canviar totalment. I, bueno, em vaig donar compte que el problema era que havia patit uns certs abusos i que el meu cos m'estava demanant que ho entenés i que descobrís què és el que havia fet aquella persona amb mi. O sigui, la felicitat que vas viure de petita va tapar tota aquesta part de tu. Sí. Sí, total. O sigui, clar, potser jo crec que la felicitat i parlar molt i tot era com una forma d'allunyar-me dels problemes. Era una forma de no veure què estava passant, de no veure el monstre que tenia al costat. Com van començar els abusos? Van començar... No me'n recordo. O sigui, sé que tenia 5 anys, perquè va ser justament quan aquesta persona va venir a casa, però no tinc ni idea. Sí que me'n recordo de la primera sensació. La primera sensació era tenir un cos molt gran a sobre meu. Em pesava molt. O sigui, tu imagina't una nena de 5 anys, 6, tenir un cos d'un home de 40 o 30 anys. O sigui, aquest pes i aquesta suor i aquest fàstic no es pot oblidar mai.
i segurament la incapacitat de verbalitzar el que estaves vivint, no? Perquè amb 5 anys... Clar, o sigui, amb 5 anys un nen i una nena, o una nena no és capaç, no sap què és la sexualitat, no ho sap. Llavors, jo no podia dir què m'estava passant, perquè potser, jo pensava, potser el que m'està passant és algú bo, no? Perquè aquesta persona era amiga del meu pare, de la meva mare, llavors, clar, si tu veus que aquesta persona té confiança en tot el teu entorn, el menys que penses és que és mala persona, no? Potser penses que t'està fent un favor o que t'està donant carinyo, no? No penses que t'està abusant en aquell moment, perquè no, és que no, no pots arribar a la capacitat de pensar en aquestes coses quan ets petita. Com arriba ell en el teu entorn? Arriba perquè el meu pare marxa del taller, se'n va a Granollers i busca pis. Llavors, què passa? Que hi ha moltes habitacions i decideix alquilar habitacions. Vaig viure la casa de Santines fins a 5 anys o així. Vaig anar al col·le de la Roca, després me'n vaig anar a Granollers. Ara, com hem trobat un pis, hem anat al pis i ara vivim allà. I tinc una habitació molt gran. Ja està. Ells marxen del taller perquè els nens es van fent grans i llavors decideixen anar a viure a Granollers. El seu pare busca, troba un pis de lloguer. De passada, la mare estarà envoltada de la seva comunitat, té moltes amigues, hi ha moltes famílies que, com ells, estan vivint a Granollers i fan això, fan aquest pas. Però per tenir una ajuda de poder pagar amb més tranquil·litat el lloguer entre aquesta persona. Aquesta persona, per això que va venir a casa vostra a viure amb vosaltres, era un amic teu. Sí. Un amic que no puede creer que pasará eso. Yo creo que es muy buena persona. Me ha salido rana así la cosa. Muy buena persona. Como familia. Ayuda mucho a casa como niño. Y dando cariño a los niños, a las niñas, y contigo cuando pasa algo, hace como hermano. Y no sabía también que pasará eso. ¿Y esta persona cómo era? ¿Era muy religiosa, por ejemplo? Sí. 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 Està vinculat a la mesquita, llavors suposo que és perquè és religiós i li agrada practicar-ho. Molt, molt discret, molt excessivament discret. Així és com el Suri era xerraire i era... Ell no, ell era discret. Bona persona, boníssima persona. De tota la confiança. Ja ho tenen, això, oi? Per tant, era com un familiar més, no? Sí, era com un tiet més o com... Sí, un familiar més, sí. Sí, sí, sí. Tu te l'estimaves com un tiet? No, mai l'he arribat a estimar. O sigui, li tenia apreci o respecte, però estimar, no, no. Què et feia? Em tocava tota la part del meu cos, feia que jo el toqués, també. Em parlava molt, deia que jo era la seva dona, que es volia casar amb mi, que ara ho plantejo, penso, una nena de 5 anys, com pot ser, com li pots dir això, no? És no estàs bé, no? I també, pues, era com un joc. Era un joc total. O sigui, ell creava aquell ambient com si fos un joc, com si jo fos la seva petita esclava. I que deia, bueno, pues, fes-me això, toca'm aquí, toca'm allà, posa't a sobre meu, jo em poso sobre teu,
I bueno, i així anava. Et costa parlar-ne, ara? No. No. No tinc pes a la llengua. No. No em costa. Hi havia hagut algun abús que fos violent? Sí. Però això va anar augmentant cada vegada que jo m'anava fent més gran. O sigui, de petita no, perquè què passa? Que si tu li pessigues a un nen petit, plora. I si els papes estan a l'altra habitació, sent com plores. I els poden sospitar, no?, que està passant algú dolent. No és el mateix tocar un nen que tocar una nena de 11-12 anys, no? Que amb 12 anys ja estàs reprimint, ja estàs dient, pues millor em callo perquè no em sentin, no? I sí que va haver moments violents perquè van ser puntuals, però bueno, ell com cada vegada estava més obsessionat amb mi i jo cada vegada deia que no volia, pues, era com que imposava. I jo, pues, aquí estic i tu has de fer el que jo et dic. Llavors em buscava molt més. I bueno, va haver un episodi que encara me'n recordo, que jo em vaig comprar un banyador, bueno, em van comprar un banyador i estava molt contenta. I res, vaig anar a l'habitació i em vaig provar el biquini. I la meva mare justament em va dir, me'n vaig a comprar a un supermercat. I li vaig dir, perfecte. Total, em vaig quedar sola a casa. Jo pensava que no hi havia ningú. I de cop i volta es va obrir la porta. I jo vaig pensar, qui és? Bueno, vaig preguntar qui és i ell va començar a riure. A partir d'allà va tancar la porta i va entrar i va començar a dir que biquini más bonito que llevas, no? I jo li vaig dir, pots sortir de l'habitació? I es va apropar cap a mi i va dir, m'encanta aquest biquini, queda superbé. I va començar a apretar-me els pits. Va començar a pessigar-me el biquini, fins que me'l va destrossar. Ell tenia com la necessitat de controlar-te, pel que m'estàs explicant, no? Sí. Constantment. Sí. Com una mena d'ombra que et perseguia. Sí. Total. O sigui, estava obsessionat. O sigui, aquest home ha dedicat tota la seva vida a controlar-me. O sigui, des que era petita fins que... Bueno, fins ara, perquè realment fa poc que venia a casa, saps? Però el fort va ser quan li va dir al meu pare, perquè ell va veure la relació que tenia amb els Castells. Llavors va pensar, ostres, aquesta nena se m'està escapant de les mans. I l'estic controlant a casa i a la mesquita, però quan va amb els Castells no l'estic controlant. I li va dir al meu pare, vull anar al taller a veure si puc treballar una setmana o dues per posar el paro. I sí, va començar a treballar i el que havien de ser 2 setmanes van ser 10 anys o 15 anys. Cap mena de sospita, cap mena de mal pensament, cap mena, al contrari. Jo quan venia la Carmeta, el primer que li deia, vés a saludar-lo, vés-li a fer un petó. Per educació i perquè com saludava tothom que entrava. En tot cas, aquesta persona el que va fer és colar-se a totes les famílies de la Carme. Sí, sí, això sí. Sí, estava allà i estava aquí, amb tots. Només abusava de tu, aquesta persona? No. Va abusar de mi fins que quan jo tenia uns 12 anys, 11, 12, que va ser l'última etapa, vaig arribar a casa, no hi havia ningú, suposadament no hi havia ningú, i quan vaig obrir la porta em vaig trobar una escena esgarradora. O sigui, em vaig trobar aquesta persona en el sofà amb el meu germà, que és autista, amb el meu germà petit, i que l'estava tocant. Què passa? Que quan et fan alguna cosa a tu no ho veus, però quan ho fan a una altra persona empatitzem, no? I jo vaig empatitzar amb el meu germà. Jugant, els nens petits jugant amb una carabassa, amb, no sé, amb una cosa de menjar, juguen. Alguns no tenen germans i com no tenen nines ni germans, no poden jugar amb res. I els grans, no sé com es diverteixen. Aquests dibuixos deuen ser de P4 o de P5, no? Sí.
que és quan tu vas ser professora seva. Exacte. I com era de petita? Era una nena molt tranquil·leta, no es barallava mai amb ningú, de seguida es va fer amic de tots, molt pacient, alegre, també. O sigui, tu la llista, diguem-ne, d'alumnes, quan la classificaves o detectaves coses, d'ella no detectaves absolutament res. Absolutament res. A l'hora del pati jugava, perquè a vegades també és un moment en què pots detectar algunes coses, no? Si estan més sols o si no volen jugar, també és un... perquè a la classe la dinàmica, doncs ara anem a fer aquesta feina, fem aquesta conversa, ara cantem aquesta cançó, però a l'hora del pati és un espai on es detecten també força coses. I no vam detectar absolutament res. Em sap greu, però... però no. Els nens acostumen a teixir molta confiança amb la seva família, sí, amb l'escola, però també amb altres persones, no? Sí. I ho fan d'una manera molt ràpida. Sí, evidentment. Vull dir que realment és fàcil si agafar contacte amb les criatures. Uh-huh. I confiança, vaja. Clar, però normal que una persona de 30 anys més gran que ells els digui que de gran volen casar-se amb elles, per exemple. No, si va, a vegades, moltes vegades, aquests nens petits, jo em casaré amb el papa, jo em casaré amb la mama. Són ells els primers que, quan són petits, que a vegades ho diuen, no? És el primer cas que us trobàveu, vosaltres, aquí? Sí. Jo, en concret, sí. Clar, per tant, no sabies com reaccionar. No, no, no. No sabies si sentir-te culpable o no, no? De dir, clar, ostres, no he vist res, exacte, no he entès res. Sí, sí, sí. Sí que vam tenir la sensació aquesta de culpabilitat i però... com no ens en vam adonar? Els abusos van acabar quan tu tenies 12 anys i tu fins als 17 no vas ser conscient d'allò, no? Aquell dia que et vas sentir trista, expliques. Mm. Per tant, vas viure la teva adolescència amb una mena de núvol, en què no acabaves de saber ben bé qui eres, què senties, qui volies ser. Sí, o sigui, quan... ets adolescent, tens molts problemes, no? O sigui, penses sempre agradaré els altres, no agradaré... I clar, amb les meves amigues jo parlava i elles m'explicaven les seves històries amb nois, no? Que, bueno, que estimaven a un nen o que s'havien donat un petó i tot això. I clar, cada vegada que m'explicaven tot això, jo em sentia... malament. I ho compares. Llavors, clar, quan elles em deien m'he donat el primer petó, jo ja me l'havia donat feia molt temps. Però jo no vaig ser la que vaig decidir. Llavors, era un contrast molt fort i era un xoc molt fort, perquè te n'adones que tot el que t'ha passat ho ha decidit una altra persona. Tu potser el record que tenies del primer petó no era una sensació ni agradable. No, fastigosa. Fastigosa. Fastigosa totalment, perquè... clar, pensa que quan tens 12 anys el que penses és donar-te un petó a un nen de la teva edat. Llavors, jo quan tenia el record em recordava d'aquest petó d'un home de 40 anys. Un home gran. I et compares i et fa fàstic. Penses que no té sentit. Com vas ser tu d'adolescent? O sigui, aquella nena alegre, content i feliç... com va canviar? Rebel. Rebel en el sentit de sortir molt, moltíssim, veure molt, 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 també. Intentar com desconnectar del tema i no voler saber res. Però estaves com enfadada amb el món. Sí. Potser enfadada amb la gent de la meva edat, fins i tot. O sigui, com... enfadada de dir, ells no ho han passat i jo sí. I tal, però no m'agradava, per exemple, quan ells decidien què havíem de fer. I a partir d'allà jo parava la situació. De fet, em vaig ficar en molts marrons
amb aquest tema. I quan prens consciència d'aquests abusos, de seguida ho vols explicar? No. Quan prenc consciència, penso que ha passat molt de temps. Penso que ja no té sentit dir-ho i que els meus pares ja tenen bastants problemes per jo donar més problemes encara. Llavors m'ho guardo i passo anys, 3 anys, 4 anys, en silenci fins que faig 18 anys. Als 18 anys, bueno, 17, cap als 18, vaig agafar una depressió. I jo no entenia. Només volia estar sola, volia estar a la meva habitació tancada i ficada al llit. I estar escoltant música trista i allà, ja està. I dice, Carmen, què passa? Perquè a veces jo ja, Jan, que em va, què passa? Dice, mamá, nada. I dice, no. Sí que passa algo, no quiere contarme. Dice, mamá, ¿por qué ahora mismo nadie no me quiere? Lloraba mucho esta noche, lloraba, pero montones. Yo también lloraba. Perquè no sabies què li passava. No sé. La veies molt trista, feia temps. Sí, pero no sé qué pasa. Porque ella ha dejado salir. También un día le he preguntado, tiene marca de aquí, la uña, aquí. Dice, Carmen, ¿qué pasa? Porque tiene siempre rañazo tu... Dice, no sé, mamá, no sé. A lo mejor no lo sé. Yo dice, no puede ser, porque tú no te das cuenta que está haciendo daño. No. Es feia mal ella mateixa. Sí, pero no quiere contar. Un dia vaig estar amb la Carme a casa seva. Aquell dia el Jordi no hi era, havia marxat a Madrid. La Carme Castell, sí. La dels Castells. Sí. Sí. I vaig començar a plorar. I ella em va preguntar, però què et passa, Carmeta? O sigui, et veig molt trista últimament, ja no ets la mateixa d'abans. I, bueno, vaig dir... Dintre del plor, li vaig dir, és que m'han abusat. Han abusat de mi. I a partir d'allà, pues... ella es va quedar de pedra. I jo, de pedra per haver-ho explicat. O sigui, però és que a sobre no va ser explicat. Em va sortir. I clar, li vaig dir, no he dit res. I ella, com que no has dit res? T'he sentit. I va ser molt dur per les dues. Recordes la cara de la Carme? Sí que la recordo. Va ser una cara de... Com és que no m'he donat... O sigui, no m'he donat compte abans. O sigui, com pot ser? Com pot ser que t'he tingut tan a prop i hem passat tantes hores juntes i jo no ho he vist? O sigui, com pot ser? I res, me'n recordo el bonic d'aquella nit. És que jo de petita no m'agradava dormir sola. Sempre que anava a casa de Can Castells, sempre dormia amb la Carme. El Jordi, pobre, havia d'anar a dormir a l'altra habitació. Sempre. I em sentia... O sigui, aquella nit, que jo ho vaig dir, vam dormir les dues juntes. I vaig sentir que aquella Carmeta petita ja estava bé. I me'n recordo que ella no va dormir res, va estar tota la nit plorant. I jo estava... És que estava tan relaxada... Ja veus. Ho haguessis explicat igual? Jo diria que ho explicaré igual perquè va anar així. Va ser una nit... No sé si llarga o curta, però bueno, va ser una nit especial. Perquè tu et senties culpable d'alguna cosa? Em sentia culpable de no haver vist res o de no haver-li notat abans que potser aquesta cosa que estava més allunyada o més trista, que podia ser aquesta la causa. Això no m'havia passat mai a la vida pel cap, però mai. Ella va tenir la sort de trobar una persona com tu, a qui podia fer confiança i que se la creia, no? I que, a més, l'ajudava. Que en altres casos això no passa. Suposo. No sé, hauria d'haver de ser aquell dia. I se li va escapar. Vaig conèixer que se li escapava, però perquè tenia necessitat de dir-ho. No se li va escapar ningú més. No? Una cosa
deuria tenir jo per ella, que encara tinc, que vaig tenir el privilegi. També és, per un cantó és un patir, per un altre és un privilegi que tinguin la confiança que t'expliquin, no? Després vaig tenir un pensament que vaig pensar... vaig pensar tota sola com ho gestionaré, això, perquè el primer que em va dir que no volia dir que ho diguéssim en el Jordi, li feia pànic pensar el mal que li podia fer amb ell, de com s'ho prendria, ni a casa, ningú. Llavors em feia por això, com gestionar-ho. I em va venir el pensament la Maria. La Maria era una amiga, que ara no hi és, i la vaig anar a veure, res. No sé si el mateix dia o l'endemà, bueno, l'endemà hauria de ser, i em va dir la paraula màgica, Vicky Bernadette. Ella em va portar a l'associació Vicky Bernadette i jo no volia. No, jo, bueno, em ficava al cotxe, que no vull, que no vull. O sigui, no volia. I res, vaig conèixer la meva psicòloga, la Laura, i a partir d'allà la Carme em portava a cada sessió fins que un dia em va dir, ara hi vas tu sola. Què t'explicava la psicòloga? Em preparava. És com una lluita, és com un sargento que prepara los soldados, pues el mateix, em preparava. Te'n recordes del dia que va arribar la Carme aquí, a la Fundació? Sí, me'n recordo. No me'n recordo del dia exacte, ni del moment exacte, però sí que recordo més o menys. Ella va arribar quan va fer 18, em sembla que feia poquet que els havia fet. Venia acompanyada de la seva padrina i que algú tan jove s'animés a parlar-ho era difícil de trobar. I això per què passa? Bueno, té a veure molt amb la problemàtica en si, no? Primer, entendre el que t'ha passat. Un nen o una nena no té les eines, les paraules, per poder posar allò que està succeint, no? És quan un comença a créixer que comença a donar sentit a allò que ha viscut, que pot posar paraules. Però llavors, clar, com ho expliques, això? No? Què passarà amb la família? Es trencarà la família, el pare s'enfadarà, la mare patirà... Normalment es tendeix a continuar amb aquest silenci. I és un silenci que fa molt de mal i que s'arrossega durant molts, molts anys, habitualment. Un de cada cinc infants han patit abusos. Una xifra impensable. Bueno, en realitat ningú s'imagina que l'abús sexual està dintre la família. No? Ja partim de pensar lo impensable. No? Llavors, dintre d'aquesta estadística, diuen que en algun moment de la seva infantesa, no, els menors de 17 anys es poden trobar en una situació d'abús. Això també té a veure, per això, amb com a la societat hem parlat poc d'aquests casos. És a dir, al final és un tema que no coneixem, que desconeixem, no? Tot i que molts potser ho han patit, però no ho han explicat. Tots hauríem de preocupar-nos de la nostra infància. Això vol dir parlar de les coses que els hi pot passar, no? Això vol dir preguntar-los, això vol dir estar per ells, no? I dintre les coses que els hi pot passar estan els abusos. I a ningú no li agrada parlar dels abusos, de la família, de la sexualitat, de la infància, tot allà. Però és que és la manera de fer prevenció. Sempre li diem als nostres nens, no agafis caramels als desconeguts. Però no els hi diem mai, ojo amb els coneguts. Que amb aquest pacte de silenci va durar 5 anys. Sí, tot aquest temps. I durant aquests 5 anys, tu no vas pensar en algun moment d'explicar-ho a algú per alliberar-te d'alguna cosa, per treure't pes? Mira, jo crec que... Em sembla que vaig saber aparcar-ho. Ella no volia, doncs no ho fem. I la Laura ens ho havia dit, que millor el silenci. Perquè necessitava un procés, i això li havíem de respectar. Que quan ella voldria dir-ho, ja voldria dir que ja estaria curada, en certa manera. Un pacte de silenci el que comporta, per exemple, o que comportava és que aquesta persona, el presumpte agressor, sí, segueix formant part de la vida de la Carme i la teva. Sí, això per mi va ser més que guardar silenci. Penso que era el fet de veure'l, perquè el veia bastant sovint, mentre hi havia feina i venia a treballar, i m'era durillo. Ojalà ho hagués sapigut en el seu moment, potser, no?
Perquè llavors el que pateixes, dius, bueno, i aquest home, aquesta persona, com es belluga? On es belluga? Amb qui està? Saps que no és al seu pis, perquè era fora, ja feia anys que era fora, però on viu? I la Carmeta em deia, no, allà on viu no hi ha nens. Però, bueno, part sí que m'ha quedat de culpabilitat de no haver, saps? Mm. Vull dir que potser el que ha sigut en benefici d'ella, que volia un silenci, potser ha anat en contra d'altres que... per haver callat, no ho sé. Com recordes el dia que la psicòloga et va dir que estaves preparada per explicar-ho? De fet, sempre m'ha dit ella que he estat preparada des del minut 1, sempre. O sigui, ella m'ha vist capaç de dir-ho i potser jo no era conscient, però sempre m'ha dit que he tingut, o sigui, que tinc molta fortalesa. Però sí que és veritat que quan jo ja vaig ser preparada i ja li vaig dir, mira, doncs ara sí que estic preparada. Ella em va dir, ara és el moment. I ho vas explicar a la família? Sí, ho vaig explicar a la família, vaig agafar tota la família i vaig escriure una carta i la vaig explicar davant de tota la família. Com va ser la reacció del teu pare i la teva mare? Les reaccions del meu pare i la meva mare, el meu pare no s'ho podia ni creure. O sigui, va dir que el que havia passat i que ho enterréssim, però després va rectificar. I la meva mare es va posar a plorar, es va desmaiar i va estar molt nerviosa, o sigui, no s'ho podia creure tampoc, no? I estàvem molt dolguts, molt, molt decepcionats i amb moltes ganes de que denunciés i que tirés cap endavant tot aquest procés. O sigui, tenien un sentiment primer de culpabilitat, de no haver-ho evitat. Sí, total, perquè com aquest noi era molt amic del meu pare, bueno, de la meva mare, no? Ells sentien que no ho havien vist, no? I que no havien fet res per mi. I, clar, jo sempre els dic, com pot ser que digueu això? O sigui, ell ho ha fet bé, no és culpa vostra, saps? No és culpa d'ells. No, jo crec que aquesta persona ja ha manipulat, ho ha fet tot perquè tothom, o sigui, la gent que estigui al voltant no se n'adonés. El día que habló y me quedé sentado allí, no sabe dónde estoy. Me ha quedado panado y no sabe dónde ando. Si tengo que ir a derecha o a izquierda. Porque... Y la madre caía allí. Casi 3 horas está allí, no sabe si está vivo o está muerto. No creo que eso que se pasará. Pero me ha pasado así, ha pasado mi hija y años y años sin decirme, tiene miedo de decirme que ha pasado eso, va tragando eso ya, el dolor, va aguantando, luego dice que tiene que decirlo, porque si no dice la cosa, no puede llevar mi vida adelante. Cuando la Carmen me dice, le he explicado, yo dice que no puede ser, no. Ese momento, esa persona quiere verlo. Como rabia, quiere sacar, ¿por qué? Porque... que me rompió el corazón porque tengo pero mucha confianza en esa persona. Porque esta persona es el demonio. ¿Por qué hace daño a la gente? Menos niño. Niño no sabe nada. El niño que sabe ahogar su madre no sabe ni nada su vida. Hay que ser feliz. ¿Por qué torturar al niño, niña, a torturarlo? Tú al principio no volías denunciar. Primero no. No soy una persona de problemas. No me gusta
No me gusta mai aliar nadie. Que quiere todo buen amigo, vamos a llevar muy bien, porque no somos nada. No somos nada. Y tampoco no somos igual. Si somos igual, no se falta porta. Hay uno bueno, hay uno malo, hay de todo. El Suri com va reaccionar, el teu marit? Bueno, cada uno... diferente. La gente no igual. Va ser més tranquil i va dir, deixem-ho passar, això sí. Ja ha passat, no. Avancem. Sí, pero no puede ser así. Si la gente todo hace eso, nunca no va a acabar. Vamos a denunciar, denunciamos. No para la Carmeta, se para la gente que está detrás, los niños que están detrás, que somos luchando, que si puede salvarlo de detrás. Ella, la cosa está hecha. La Carmeta está, la cosa está hecha. Clar, al fons deu ser alliberador explicar tot això, però hi ha un dia que dius, no, no, no en tinc prou en explicar-ho, sinó que vull denunciar-lo. Sí, totalment. Clar, en aquell moment jo penso, aquesta persona està amb menors, està en un puesto que pot manipular molta gent i crec que la meva història ja ha passat, però poden passar moltes més històries. Què vols dir que està amb menors? Està amb nens petits, és professor de la mesquita, és professor. Llavors, bueno, sempre s'ha dedicat a això. Està amb nens, bueno, ha estat envoltat de nens. Quina va ser la reacció dels Mossos d'Esquadra? Es van quedar atònits. O sigui, es van quedar... O sigui, sí que és veritat que sempre se li arriben, no?, denúncies d'aquest tipus, però en el nivell aquest de ser una persona immigrant, no?, i que vulgui denunciar, hi ha molts pocs casos. Era un cas que afectava a un professor d'una mesquita. Sí. Clar, és que això són paraules molt grans. O sigui, quan passen aquests temes i és una comunitat tan tancada, fa por que la gent pugui malpensar, no? O que també ells puguin agafar el pretext de dir, ostres, venen els Mossos perquè som el que som, no? I no és així. En aquests temes hi ha de tot. O sigui, hi ha gent d'aquí, hi ha gent de fora i on sigui. Perquè els responsables d'aquesta mesquita com van reaccionar quan van saber la notícia? Jo encara a mi no m'han dit res. Sí que és veritat que van venir dues persones a casa i el que van dir va ser que això era normal, que això passava i que, bueno, que jo havia d'acceptar en nom de Déu aquestes coses. I per això també ho vas explicar a la comunitat, ho vas fer arribar allà, no? Sí. I d'aquesta comunitat quina va ser la reacció? Molt bona, molt bona, molt bona. O sigui, vaig tenir una... O sigui, jo no pensava que la gent sigués tan empàtica. Molta gent em va explicar les seves experiències, van venir moltes mares a casa, mares que em van explicar també que els havia passat, no?, que mai ho havien dit, i això em va fer sentir molt bé. Molt bé perquè dintre de la meva història hi ha moltes històries més, no? Ara estem parlant d'això amb certa distància i tu ho expliques d'una manera que sembla que tot sigui molt fàcil, no? Però imagino que plantar-se davant d'una comissaria dels Mossos d'Esquadra i explicar tota la teva experiència amb pèls i senyals no ha de ser gens fàcil. No. No és gens fàcil. No és fàcil, però a la vegada és alliberador. Me'n recordo que la meva mare i la Carme estaven plorant desesperades, però jo estava tan contenta... No podia parar de dir, que bé, ho he aconseguit. Tranquil·la, quan vulguis comencem. Tenim tot el temps per tu. Si vols, et podem posar en contacte amb alguna entitat que et pot ajudar. Necessites que t'acompanyem a l'hospital? Explica'ns què t'ha passat. La part d'investigació imagino que és complicada quan es tracta d'un cas d'abusos que han passat fa temps i, per tant, no hi ha una seqüela física notable, tangible, no?
conforme el temps que ha passat sigui més ampli, redueix la possibilitat de trobar diferents proves, o redueix també i molt la possibilitat de la pròpia exploració mèdica de la víctima. I aleshores com s'investiga? Amb quines proves s'investiga un cas com aquest que fa potser 7, 8, 10 anys que no s'ha produït de nou? Amb proves justes i poques. Localitzem amb aquesta persona, l'identifiquem, li prenem declaració i adjuntem tota la informació i la derivem cap a l'autoritat judicial. Però el tracte, en aquest cas, vostre, si no hi ha més proves que la paraula de l'un contra la de l'altre, sí, és igual pel presumpte agressor com per la víctima. Clar, però nosaltres recollim totes les informacions i com no tenim més possibilitats d'esbrinar, senzillament posem el fet, fa molt temps que hagi passat, en coneixement del jutge, qui acabarà decidint o donar veracitat amb una part o amb l'altra part. Per tant, no podeu, per exemple, demanar un aïllament d'aquesta persona, que no s'acosti a la víctima? No podem donar nosaltres aquest aïllament. Tot el que sigui una mesura de protecció molt, molt concreta ve determinat per la resolució del jutge. La Carme, quan va anar a declarar als Mossos d'Esquadra, li van dir que era un cas delicat, que era un cas complicat, que no s'havien trobat mai en un cas com aquest. Què el fa especial? Bé, el pot fer especial, per un costat, la declaració que ell ens fa, que té por de determinades represàlies per ser la persona la presumptament autora, que és una persona propera en el seu entorn familiar i que, a més, és una persona de l'interior d'una organització que ella considera, doncs, que té un determinat risc. Tot això s'acaba valorant. Nosaltres hem parlat amb la Mesquita i ens han volgut deixar clar que aquesta persona ja no està fent classes a nens, però fins fa poc ho feia, i ens han dit també que no volien participar ni parlar en aquest programa perquè consideraven que això ja estava en mans de la justícia. Però quan hi ha una ordre religiosa que no vol col·laborar, en aquest cas, aïllar, per exemple, un presumpte agressor, els Mossos d'Esquadra què poden fer? I si nosaltres detectem que aquesta organització no ha pres cap tipus de mesura i que això pot comportar un risc greu per a aquella persona, doncs tornar a comunicar a l'autoritat judicial perquè pogués prendre aquesta determinació que comentes. Poca cosa podem fer més. Però al final depèn de la voluntat de la Mesquita, en aquest cas. És un factor molt important i molt determinant. Sí. Vostès només donen un consell. Només podem donar un consell. En aquest món hi ha gent molt bona. I, per desgràcia, hi ha gent que no sap com gestionar els seus sentiments. Per alleujar les seves inseguretats, necessiten fer mal. Cada persona ha de viure en pau amb si mateixa, sense fer mal a ningú. Qualsevol injustícia ha de ser escoltada i denunciada. Què va ser el primer que vas pensar quan et va arribar el seu cas? Bueno, el primer que vaig pensar era que era un cas d'abusos sexuals continuats de llibre. Tenen tots un modus operandi, un mecanisme per guanyar-se la confiança de la família, fer silenciar a la víctima, en aquest cas, durant molts anys, no? I d'aquesta manera doncs, allargar o perllongar els abusos durant el màxim de temps possible. Et va sorprendre alguna peculiaritat d'aquest cas? Igual sí que em va sobtar molt la seva fortalesa. Jo crec que és una de les primeres dones que ve al despatx ja recuperada o pràcticament recuperada a nivell emocional. Havia fet prèviament una tasca psicològica que normalment jo com a advocada abans de denunciar recomano. En aquest cas concret, el cas no ha prescrit. Sí. Això accelera el procediment d'alguna manera? És a dir, quan... Ho hauria d'accelerar, però la veritat és que no s'està accelerant. De fet, en aquest cas vam demanar ordre de protecció, que no la van donar. Fiscalia us va oposar, també. És a dir, l'ordre de protecció cobreix, diguem-ne, que no hi hagi un risc contra la seva integritat física, però també contra la seva integritat psicològica. I la Carme s'havia arribat a autolesionar en el seu moment. El problema és que, en aquest cas, com en altres casos, no es prenen mesures cautelars en aquest sentit. És a dir, els jutjats... jo crec que en matèria de violència sexual, en general, són molt reticents. Clar, perquè és la paraula d'un contra la de l'altre, no? Exacte, exacte. Normalment és la paraula d'un contra la de l'altre.
el que passa a la declaració de la Carme en aquest cas és molt important. La gran dificultat, entenc, en aquest cas, és tenir proves físiques, en un cas com aquest, no? Quan passen proves físiques no tenim pràcticament mai. Mai. Però, per exemple, sí que són importants també els testimonis de referència. Per exemple, les primeres persones a les que li ha explicat la perjudicada, és transcendental, com li ha explicat, quina actitud tenia, quina sintomatologia presentava, no? En aquest cas, la Carme tenia una padrina amb la que estava molt sovint i passava molt de temps amb ells, i la padrina jo la vaig demanar com a testimoni, que va ser admesa. Després també va declarar la mare, un altre testimoni de referència, no? Dient que en moltes ocasions, en alguna ocasió havia vist, crec recordar, la Carme sortir de l'habitació plorant, i que el presumpte abusador deia aquesta nena està malalta, aquesta nena no està bé. O sigui, justificava el perquè... Plorava. Plorava, no?, d'alguna manera. Llavors, clar, la família aquí i el seu entorn més proper va lligant caps, no?, de dir, no, aquesta nena tenia pànic a quedar-se amb aquest home, no?, perquè abusava d'ella. Tots aquests elements, juntament amb els informes psicològics, fa que el relat sigui realment consistent. Clar, tu vas portar també el cas dels maristes. Sí. I veus similituds amb aquest cas? Sí que és cert que la religió ha ajudat a silenciar aquests abusos, però per mi això no és tant de l'abusador, sinó com de... No, el que cobreix, exacte, a l'abusador. Al final és un abús de poder. Sí, clar, sempre. Els abusos sexuals sempre són abusos de poder. Són persones que tenen un concepte d'autoritat, no?, davant de la perjudicada, i en aquest cas, a més, ja no davant de la Carme, sinó davant de la mesquita, davant dels seus pares. És una autoritat. Durant molts segles, les dones hem viscut a l'ombra dels homes. Ens han fet callar, ens han torturat, violat i matat. El masclisme ha sigut la base del nostre dia a dia. Any feminism that privileges those who already have privilege is bound to be irrelevant to poor women, working class women, women of color. Avui estic disposada a parlar per totes les dones que han estat oblidades, recordant les dones que sense tenir gaire esperança van ser capaces de lluitar sense por. Estic disposada a ser com elles. Ja sé que és més fàcil callar, però en el meu cas no serà així. Jo lluitaré. Revolutionary hope resides precisely among those women who have been abandoned by history and who are now standing up and making their demands heard. ¿Tienes hambre? No. ¿No? ¿Me das las manitas y nos vamos? Venga. Venga, poco a poco. Ahora. ¿Me das un besito? Buenos días, ¿eh? Bueno, bien. Buen día. Yo siempre te vengo a molestar por las mañanas, ¿eh? Claro. Que te levanto y tú durmiendo. De un poquito más, un poquito más. Ay, Rosa. ¿Qué te pongo? ¿El café? Bebe un poco de café, ¿eh? Así te irá mejor. ¿Esta semana has ido a la peluquería o qué? ¿O no? Ayer no. ¿No, no? Antes de ayer. Ah, muy bien, muy bien. ¿Qué tal? Molt bé. Com estàs? Molt bé, i tu? D'on vens? De la feina. De la feina. De treballar. De treballar cuidant persones. Sí. Sí, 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 sí.
a gent gran i adolescents, també. Ja em vaig proposar, quan ho vaig dir, que volia treballar de treballadora familiar i volia cuidar a gent amb problemes psicològics i físics. I realment he tingut sort perquè ho he pogut complir, aquest somni, i em sento super, super bé. Mm. Per què ho has volgut explicar? Perquè, a veure, difícil, eh? Ho he volgut explicar perquè crec que és necessari. És necessari que parlem perquè altres persones ens vegin i puguin sentir-se reflexades amb nosaltres. Mm-hmm. T'has trobat a faltar eines, per exemple, a l'escola, amb tot aquest tema? Sí, total, i tant. Moltes eines. Crec que l'educació als nens és molt important. I a vegades pensem que els nens no saben res i que, bueno, ja ho aprendran, no?, quan siguin grans, i no és així. O sigui, jo parlo amb la meva germana, i té 8 anys, i justament està a l'edat que jo ho patia. I jo a vegades li dic, Fàtima, saps que el teu cos és teu? O sigui, ningú pot apropiar-se de tu. I a poc a poquet, explicant-li certes coses, no?, ho ha anat entenent. T'has tornat feminista? Sí, sempre ho he sigut. Sempre ho he sigut, sí, sí, sí. O sigui, de fet, també en el món africà és un feminisme diferent, sempre ho he dit, no? Hi ha el feminisme d'aquí i hi ha el feminisme d'Àfrica, no? Aquí, per exemple, no existeix l'obligació a casar-se amb un home. Això ja fa molts anys que ha desaparegut. En canvi, a Senegal o a altres països, encara hi ha molts llocs que es forcen a nenes per casar-se. O, per exemple, el tema de l'ablació, no? Que moltes nenes, la meva germana ho va patir, per exemple, no? La meva mare. Són coses que jo he viscut molt a prop i que això ha fet que des de petita, no?, vegi aquestes injustícies i que vulgui lluitar per això. Hi ha una cosa que m'agradaria que m'expliquessis, que encara no he acabat d'entendre de tota aquesta conversa, que és per què quan parles de tu quan eres petita i poses aquesta tercera persona, no? La Carmeta era, la Carmeta és... Com si no fossis tu. Clar, perquè crec que com ara sóc gran i ja entenc certes coses, sóc la justiciera d'aquesta nena. Moltes vegades penso que aquesta persona que va fer el que va fer va dominar la Carmeta, però és que no va pensar mai, ni s'ho imaginava, que la Carmeta algun dia es diria Carme i que es faria gran. I això, molta gent que, i ho dic perquè la gent que ho faci, que es plantegi que aquella persona algun dia serà gran i algun dia ho entendrà, i que algun dia les víctimes ho parlarem, ho explicarem. De fet, moltes vegades... Bueno, de fet, la meva mare és graciós perquè l'altre dia em deia, ostres, ell crec que no es planteja que tu ets el seu Carme. I diu, tens el nom perfecte. I li deia, és que... pues que s'ho plantegi. M'ha arribat al taller dels castells. Sí, sí, sí. Nosaltres acabem aquí. Ara et toca a tu. Gràcies, moltes gràcies. No, gràcies a tu per fer-nos confiança. Bueno. Pues res. I sort en la lluita. Dos petons. Moltes gràcies. A tu. Que vagi bé.